Si voleu anar seient, els que hi sigueu, benvinguts a tots i a totes. Em sentiu bé? Sí? El pujo una mica. Vale. Primer em presento, em dic Àngels Torres i sóc membre, sóc metge de família i sóc membre de l'equip de treball de salut mental de l'ICS. Des de, crec que és fa ara els 9 anys que treballem. Aquesta jornada 10, ja fem aquest any els 10 anys. Aquesta jornada ja se'n parlarà, però és una mica recollir la feina dels últims 3 anys, que han sigut una mica més complicats, i anireu veient tot el que hem anat fent en tot Catalunya en aquests últims 2 anys. Primer de tot tindrem l'obertura institucional. Aquí tenim el doctor Vicenç Martínez, director gerent de l'Hospital del Vall d'Hebron, Candela Calle, la nostra directora gerent de l'ICS. Després tindrem la conferència inaugural a Maria José Fernández i després ja començarem amb les taules. Perdona. I la Cristina Molina, la directora del... Perdona. Ja us deixo a vosaltres. Molt bé, moltes gràcies per la teva presentació. Bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies per la vostra assistència. I el primer de tots, moltes gràcies per la vostra feina, per la vostra implicació i per el vostre compromís. Abans, mentre esperava, no?, a l'inici de la inauguració, la Núria Rossell em deia: això és el producte de 10 anys de tenacitat. Jo diria tenacitat i resiliència, resiliència dels professionals que han estat treballant durant molt de temps. Benvinguts a tots, benvinguda senyora Artiga, senyora Ríos, doctora Morral. Moltes gràcies, doctora Cristina Molina. La veritat que la teva presència aquí posa en relleu el que és el compromís del Departament de Salut per al que és la salut mental. Doctor Vicenç Martínez Ibáñez, moltes gràcies per deixar-nos aquest meravellós espai perquè tots els professionals, no, de la nostra primària puguin d'alguna manera compartir, no, la reflexió del dia d'avui. Però el que vull és disculpar a l'honorable conseller Toni Comín perquè ell volia fer aquesta inauguració, perquè sabeu el compromís del Departament de Salut vers la salut mental. No ha pogut ser i represento la seva presència. Ara li dono la paraula a la senyora Cristina Molina, que ens farà una presentació del que vol el Departament de Salut respecte a la salut mental. Bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per convidar-me una vegada més en aquestes jornades. Jo volia fer primer de tot un reconeixement i un agraïment. Un agraïment sobretot, doncs, a les dues persones que avui m'acompanyen a la taula. Tinc la sort de que fa molts anys que conec a la doctora Candela Calle, que hem compartit molts moments i que conec molt la seva sensibilitat que sempre ha tingut envers els temes de salut mental i de drogodependències, també. I jo crec que és un bon moment, no?, en l'Institut Català de la Salut, perquè realment tot el que és l'àmbit de salut mental i d'addiccions tingui una priorització molt rellevant, no? També li vull agrair, doncs, al gerent de la institució, al doctor Vicenç Martínez Ibáñez, el qual també conec de fa molts anys, no?, també, doncs, per la sensibilitat, no?, que en aquest hospital, doncs, té envers tot el que és l'atenció a la salut mental i les addiccions. Però jo crec que sobretot cal un reconeixement molt important, com deia la doctora Calle, en aquelles persones, no?, que a través, doncs, dels grups, no?, amb la Núria Rossell, que fa molt de temps que ens coneixem, la Montse Artigas, tot el grup que va, doncs, creure's que
la primària i la infermeria de primària i els equips d'atenció primària tenien un paper molt rellevant amb l'atenció a la salut mental, amb la promoció i la prevenció, en el desplegament dels grups psicoeducatius i que durant aquests anys, malgrat el context que tots coneixem, no? Malgrat el context que tots coneixem, han seguit perseverant amb aquesta tasca, no? I a més, a mi, doncs, li deia abans a la Montse Artigas, el títol de Recuperem la salut mental, no? Aquest és un element important perquè, com deia la doctora Candela Calle, doncs sabeu que l'any 2017 tenim la gran sort de que el Departament de Salut, doncs el mateix conseller, honorable conseller Antoni Comín i el director doncs, del Servei Català de Salut, el senyor David Elvira, han fet una aposta molt important perquè la salut mental sigui la prioritat. I és una aposta decidida. I us ho dic jo que porto molts anys portant aquest tema en el Departament de Salut. Una aposta decidida que ha portat que hem hagut d'elaborar un pla estratègic pel període 2017-2020 de cap a on volem enfocar l'atenció a la salut mental i les addiccions en els propers anys, amb una aposta decidida pel desplegament d'un model d'atenció comunitària. Un model d'atenció comunitària on hem de treballar de manera conjunta amb altres plans estratègics que s'estan desenvolupant, com el Pla Estratègic d'Atenció Primària i Comunitària, o com tot el que és el model d'atenció comunitària en l'àmbit del PINSAP, el Pla Interdepartamental de Salut Pública. No? I per què la salut mental una prioritat? Bé, doncs les dades ens ho diuen. No? L'Organització Mundial de la Salut ens diu que una de cada quatre persones podrem patir un trastorn mental al llarg de la vida. Però recentment hem vist com el mateix Departament de Salut, a través de l'AQUAS, ha publicat els informes sobre l'Observatori de Crisi i Salut i si en algun dels àmbits els indicadors de salut han empitjorat, ha estat en l'àmbit de la salut mental. No? Veiem com ha incrementat la prevalència de trastorns mentals amb els col·lectius més vulnerables, estem parlant dels infants, estem parlant de la gent aturada, veiem en l'últim informe com han incrementat les hospitalitzacions en la població, en salut mental amb la població adolescent i veiem també les conseqüències de la mortalitat per suïcidi. I aquest és un dels aspectes més rellevants en els quals Catalunya ha elaborat aquestes estratègies que estan totalment alineades amb el que diu l'European Mental Health Action Plan. No? I què ens diuen que és el més rellevant que hem de desenvolupar? Primer, un model d'atenció a la salut mental des d'una visió de salut pública. I aquí els aspectes de promoció i prevenció tenen un element clau. I l'atenció primària de salut té un element clau en aquests aspectes de promoció i de prevenció de la salut mental. Ens parla també de com hem de garantir els drets de les persones i l'atenció centrada en la persona i tenir en compte també a les necessitats d'aquestes persones i la seva opinió amb la presa de decisions. També ens parla de que hem de millorar tot el desplegament del model d'atenció comunitària en salut mental amb un treball conjunt que ja en alguns territoris s'estava desplegant fa uns anys, no? El model col·laboratiu entre l'atenció primària i l'atenció especialitzada amb una cartera de serveis de salut mental i addiccions a l'atenció primària de salut. Aquí tenim experiències territorials molt bones, s'ha fet molt bona feina amb els equips psicoeducatius, amb les intervencions per professionals de psicologia en l'entorn de l'atenció primària de salut, el treball conjunt entre els professionals dels equips de salut mental i de l'atenció primària. També hem vist, no? També hem vist com alguns informes que ha fet doncs, la FOCAP i que tenim doncs, una conferència inaugural han donat de relleu la importància que té la salut mental en l'entorn de l'atenció primària i com hem de fer intervencions que ens ajudin a donar resposta en aquests problemes. Resposta més enllà
del que és el tractament de les malalties mentals. I també un altre aspecte molt rellevant, que té molt a veure amb la interrelació entre la primària i l'especialitzada, és com millorem la integració entre l'atenció a la salut física i la salut mental. Aquesta és una prioritat de l'Organització Mundial de la Salut. Sabem que les persones amb malaltia mental viuen entre 15 i 20 anys menys que la població general. I per tant, aquí hem de fer intervencions conjuntes. Tot això és un repte, però és un repte que ara tenim la possibilitat de desplegar-ho. La prioritat per aquest any 2017 és poder garantir a tot el territori de Catalunya el desplegament del model d'atenció en salut mental en l'entorn de l'atenció primària de salut i recuperar l'element clau que té l'atenció primària en el model comunitari, amb el personal d'infermeria, però amb el personal de tot l'equip d'atenció primària. Per això, doncs, agraïm moltíssim l'elaboració d'aquesta jornada d'avui. Nosaltres ens estem plantejant tornar a revisar i actualitzar aquesta cartera de serveis. Per suposat que comptarem amb professionals que porteu molts anys amb experiència perquè ens ajudeu a elaborar i a redefinir aquest projecte i desitjar-vos que la jornada sigui molt profitosa i sobretot agrair-vos la tasca que esteu fent en el dia a dia. Moltes gràcies. Senyora Molina, amiga Cristina, moltes gràcies per les teves paraules i per tot el teu suport. El nostre compromís institucional i meu personal per dur a terme totes les accions. Ara li donaria la paraula al doctor Vicenç Martínez Ibáñez. Gràcies, gerent. Bé, el primer que us vull dir és bon dia a tothom i encantats d'acollir-vos aquí. Jo entenc que vosaltres sou, potser amb alguns més, però els líders en primària de salut mental. I en aquest sentit també vull fer un agraïment i felicitació pel dia a dia, que no és poc, amb aquesta salut mental que durant uns anys l'han deixada una mica així oblidada en general com a sistema, no? I que jo crec que tenim una enorme oportunitat ara de recuperar-la, com dieu bé, encara que sempre ha estat i sempre ha estat amb certa fragilitat. Les persones no només poden tenir malalties orgàniques, sinó, com sabeu molt bé, també mentals. I sembla que a vegades siguin dues coses diferents. I passa a vegades, la majoria de les vegades, amb la mateixa persona. I passa diverses vegades durant la vida. Per tant, que primària sigui el pal de paller i el nucli del sistema, amb això també és bàsic, bàsic per tot el sistema. I en aquest sentit, per tant, estem encantats d'acollir-vos aquí avui en l'Hospital Universitari Vall d'Hebron. Jo quan he llegit el títol, no? Benchmarking, entenc que vol dir que el millor que esteu fent avui us ho posareu en contrast, no? En comparació, a veure com podem millorar. No? En salut mental, una cosa que la tenim oblidada i que jo sóc molt sensible i he tingut el privilegi de durant 3 anys estar a Girona amb el projecte d'integració entre l'IAS, que tenia tota la salut mental, i a l'ICS de Girona. I me'n recordo que en alguns llocs, anàvem a visitar tots els llocs, en alguns llocs estan un sobre l'altre. No? Estava un pis de baix hi havia primària i al pis de dalt hi havia l'IAS, no? Amb els de salut mental. I portaven anys que es deien, escolta, aquesta és la llista de gent que té patopaties i que l'estem seguint nosaltres. I la gent no acabava de veure-ho. I en les visites, en 5 minuts, es posaven d'acord els dos directors de primària i de salut mental. En 5 minuts. Tot per la integració. I això per mi va ser espectacular, la manera que es va viure. Jo estic encantat d'haver tingut el privilegi perquè salut mental a Girona és un exemple, per mi és un exemple. I he preguntat, i jo crec que hi ha moltes possibilitats de potser no copiar exactament aquest territori, però sí tenim molt bona relació, jo crec que hem de tenir molt bona relació, heu de tenir molt bona relació, tant amb la primària, que no fa salut mental, que això treballeu un a costat de l'altre, però també amb els serveis de psiquiatria i psicologia dels hospitals. Jo crec que això és molt bo, us enriqueix molt, perquè cada vegada aquest volum de pacients que necessitaran de salut mental i també de salut orgànica, de sistemes, cada vegada seran més, sobretot en el tram d'adolescència, ja ho sabeu vosaltres, millor que jo, cada vegada serà més important i per tant necessitareu tots més el suport
tant de la primària pròpiament dita, que sou vosaltres mateixos en la part, diguem-ne, d'orgànica, com de les serveis especialitzats de psiquiatria i de psicologia. I això és una mica el que estem dient tots, no? La salut integrada. La persona és tot. I la salut integrada té una altra oportunitat, que és la salut integradora de professionals. Infermeria, metges, psiquiatres, psicòlegs, etcètera, etcètera. I això, jo crec que això repercutirà molt i molt en la millora del sistema. Per tant, felicitar-vos per la feina cada dia. Sigueu molt benvinguts aquí en aquesta casa i agrair-vos la feina del dia a dia. Gràcies. Vicenç, moltes gràcies per la teva acollida. Jo voldria compartir amb tots vosaltres unes quantes reflexions. Ho deia abans la senyora Molina, cal destacar que la societat actual, l'alta prevalença dels problemes de salut mental, no? Segons l'OMS, es calcula que el 25% de la nostra població està en situació d'especial vulnerabilitat i, per tant, la prioritat màxima és enfocar els problemes de salut mental des de les polítiques públiques. La lluita contra les desigualtats i la construcció d'un estat de benestar social ha d'anar cap endavant. L'atenció primària, gràcies a l'assistència multidisciplinària, no? Que compartint la reflexió a tots els membres de la taula, l'accessibilitat i el seguiment que feu del malalt, es converteix d'una manera molt clara en el que és l'escenari adient per detectar la població més vulnerable i, per tant, per impulsar i reforçar un model que tingui un caràcter preventiu com un element fonamental per detectar millor i a temps el que és la situació de vulnerabilitat. Cal construir un model d'atenció integrada amb una visió transversal per donar una resposta integrada a les necessitats de les persones. Això ho farem des de l'atenció primària. I ho farem i comptarem a la complicitat dels diferents sectors, perquè no pot ser d'una altra manera. Imprescindible la nostra coordinació amb els recursos i els centres de salut mental, però també dels serveis socials. Les actuacions han d'anar dirigides a un model d'atenció comunitària, donat la idoneïtat de la intervenció grupal psicoeducativa, on sou experts, i l'autocuració, perquè el problema de salut mental pot ser lleu, però també pot ser moderat. Per això hem de posar de relleu encara més la salut comunitària i això s'ha de traduir en un canvi d'orientació i organització de la nostra atenció primària. Vull reconèixer una altra vegada el que és la tasca de tots els professionals. Tots els professionals implicats en aquest projecte que avui compartirem, professionals des de la visió interdisciplinar, infermeria, treball social, psicòlegs, metges, psiquiatres, i també de les institucions que estan compromeses per tenir cura del que cura. I nosaltres volem també tenir cura del que cura, una visió també molt important cap als professionals que fan la tasca cap a la salut mental. S'ha de continuar treballant en la línia de crear sinergies, sinergies entre l'atenció primària i la salut mental. Aquestes sinergies són ara necessàries i són imprescindibles. El món està interconnectat, interconnectat des del punt de vista del coneixement, però també des del punt de vista d'eines que cada vegada faciliten més aquesta relació. Hem après que sense aquesta connexió no és possible sobreviure en el món actual. Què hem de fer també? El que hem de fer és reforçar la formació dels professionals com una eina de millora i de contínua i garant del que és un servei de qualitat. Tal com ha expressat el nostre conseller Comín i que ara ha reafirmat, no, la senyora Molina, la salut mental és una prioritat del Departament de Salut i, per tant, de tots els professionals de la nostra institució. Tenim de sort de que ahir es va aprovar el pressupost i això implica no una incorporació de 70 milions d'euros per tots els projectes de salut mental. L'objectiu és donar resposta a l'impacte negatiu que té la salut mental que ha provocat la crisi econòmica, especialment entre els grups de població més vulnerables i de risc d'exclusió social. Com he dit abans, és molt important que comptem a tots els professionals per donar resposta a aquesta necessitat. I per això, què necessitem? Us necessitem.
Us necessitem amb aquest compromís que teniu, amb aquesta voluntat de servei, perquè coneixeu molt bé el malalt i el seu entorn, el que teniu cura durant tot el procés assistencial, des de la prevenció, la promoció de la salut, fins a l'atenció especialitzada com salut mental. Per aquest motiu, durant tota la jornada d'avui, posareu en coneixement totes les experiències que han nascut en el si de la vostra feina diària. L'ICS és una empresa de coneixement. És la nostra riquesa, la nostra empresa, el nostre coneixement. Som molt rics en coneixement i avui compartirem tot el que dieu. Un coneixement que reverteix d'una manera clara en el que és el malalt, però també que posa en valor un tema molt important de la nostra empresa, que són els nostres valors, els valors de la nostra institució. La trobada d'avui servirà per millorar d'una manera clara el que és l'assistència en base de les experiències punteres. 10 anys d'experiència, molt talent, molt esforç, molta tenacitat, molta resiliència. Per què? Per donar resposta a l'ansietat, a l'estrès, a la depressió lleu, a la depressió moderada, a moltes patologies dels nostres malalts. Entre tots i entre totes aconseguirem revertir les xifres de la prevalència d'aquestes patologies. De nou, moltes gràcies, gràcies per el compromís i desitjo que avui sigui la tercera de moltes jornades que aquesta institució du a terme. Gràcies.